Hola, em dic Carme Pla, sóc actriu i he fet diverses coses. Jo penso que principalment teatre és amb el que més m'identifico, el que més domino, crec, perquè porto com 20 anys fent teatre. També he fet bastanta televisió i cinema menys, però m'agrada molt. I en aquesta pel·lícula el meu personatge és el personatge de la Lola, que és... la Lola és un personatge estupendo, perquè és una persona que estima principalment. Estima l'Aureli, que és el protagonista, que està una mica despistat, està intentant trobar el seu record, que no troba, i trobar la pista per continuar. Estima el teatre molt, i el defendrà fins al final, aquest teatre, el Teatre de la Passió, d'Esparreguera, i el defendrà fins al final i farà el que calgui per no permetre que el malmetin o que desapareixi. El que crec que li dona més personalitat en aquesta pel·lícula i que la fa més diferent al que estem acostumats a veure com a cinema espanyol és, per una banda, l'argument, que toca molts temes i obre com molts fronts, i fronts amagats i coses que es compliquen o que acaben per un costat que no t'esperes. Llavors també, per altra banda, l'actuació que ens ha demanat l'Oriol, que és molt continguda, molt mesurada, i també la fotografia moltíssim. Jo les poques coses que he pogut veure veig que tant de color com de l'enfoc donen una imatge de fotografia que jo sempre dic que linxeja, o sigui, de David Lynch linxeja una mica aquesta pel·lícula. Trobo que té un toc així com de cert misteri. També hi ha moltes coses rodades a la nit, hi ha molta nit en aquesta pel·li, i penso que tot això li dona com, no sé, com... Sí, jo no trobo cap pel·lícula del cinema espanyol que s'hi pugui semblar o que s'hi pugui comparar, no? Estarà molt bé.